No ha començat bé la campanya al Serrallo, tot i fer-ho amb victòria contra el Club Bàsquet Valls a Lliga Catalana EVA. L'important ara no són els resultats, sinó recuperar efectius i, a banda de les absències fruit de la càrrega d'entrenaments, existeixen dos casos greus al CBT. El senegalès Usman no ha arribat a Tarragona per problemes administratius, és a dir, que ni tan sols ha arrencat la pretemporada després d'un primer any amb la plantilla, on va ser la grata sorpresa. A l'espera d'incorporar un pivot, el cos tècnic ha vist molt limitades les sessions perquè només ha disposat d'un interior nat, JJ Miguel, i no se sap quan podrà reaparèixer Usman. A nivell administratiu és un procés molt lent, que pensàvem que aniria molt ràpid. Ara esperem que les properes setmanes vagi una mica més ràpid, després que al setembre tot comença a funcionar una miqueta millor, una mica més ràpid a nivell administratiu, i esperem el més aviat que estigui aquí, però això no sabem si pot ser una setmana, un mes o quan. I això també no et permet treballar amb unes certes garanties. Pel que fa a Víctor Vinós, són gairebé dos anys des de la greu lesió al genoll. El curs anterior va entrar de manera irregular, molts cops amb molèsties. Fins fa ben poc les sensacions van ser bones, suficients per reprendre la feina amb els companys, però el genoll va inflar-se ràpidament. Les proves mèdiques no detecten cap alteració. A l'espera d'esbrinar l'origen del problema, Berni no pot comptar amb Víctor ni descartar cap desenllaç. Les sensacions no han sigut bones i ara ens hem donat una mica un parell de setmanes de marge per intentar esbrinar amb més proves exactament què és el que li pot estar passant, quins serien els plaços, i a partir d'allà prendre també decisions, no? Ell és conscient de la situació, el més important és que ell es recuperi bé. A banda de la Lliga Catalana, que continuarà aquest cap de setmana a Igualada, l'EVA s'obrirà l'1 d'octubre contra el Barça B, ascendit mesos enrere i que va cedir la plaça de l'E Plata al Club Bàsquet Salou.